Entreu, entreu! A la gran piràmide veureu els tresors del faraó. Entreu! Quant val entrar? Res. Per vosaltres, res de res. Entrada gratuïta. Vinga, som-hi! Entrada gratuïta. Sortida impossible. D'aquesta piràmide ningú no n'ha sortit viu. Això està molt fosc. I compte que em trepitges. Ningú ha portat una llanterna? Uf, ja no me'n recordava que la duia. A veure, il·lumina la paret. Heu vist aquest botó? Sí, potser és el botó d'alarma per quan algú es queda tancat. Semblen jeroglífics. No s'entén res. Mireu! Aquesta lletra la coneixem. És la Jota. I què deu fer aquí? Ho has entès bé? Sense lletres ja cap nen podrà aprendre a llegir. És fantàstic, oi? Sí, però... Però què? Estàs segur que no hi ha cap altra porta per on puguin sortir? Per una vegada tens raó, però que sigui l'última. Més val que entri i les esborri d'una vegada. Tu queda't aquí vigilant. Sí, sí, senyor esborrador. Uf, quin panorama. Ei! Quina por! Quina por, dius? Què hi feu aquí, vocals? Quina por! Oh, és aquella figura. No heu de tenir por de mi, només vull saber què hi feu aquí. Voleu sortir? No us preocupeu. Gràcies, i perdoni que l'interrompi. Perdonada. Ara m'heu de dir si sabeu pronunciar aquesta lletra que hi ha aquí al meu costat. Jota! Molt bé, però heu de cridar més. Jota! Se m'han tornat a escapar, i ara com en surto jo d'aquí? Veus aquesta lletra que tinc aquí al costat? Ho diu les lletres, no les vull ni veure! Doncs si no saps llegir, no podràs sortir d'aquí. Sí, perdó, vull dir que sí, m'agraden molt les lletres. Doncs digues quina és. M... No? T... No. No ho sé, no ho sé, no ho sé. Els antics egipcis escrivien amb jeroglífics. Nosaltres ho fem amb lletres, com ara la lletra J. Hi ha moltes paraules que contenen la lletra J. Per exemple, jeep, joia, jaguar... Si voleu jugar, intenteu trobar alguna paraula més amb la lletra J. Fins aviat, amics! Llapis i gomes, tan senyors.
Compte, compte, que ja ve. Sort que no ens ha vist. Però no és possible. Us hi heu fixat? Porta un llibre! Increïble! I entra a la biblioteca. Uf, em sembla que hauríem d'investigar. Això és molt misteriós. És increïble! Està rodejat de llibres! No ho entenc. Qui ho havia de dir? Renoi, Renoi. Amaguem-nos, que ja se'n va. Adéu-siau, senyora. Bon dia, senyor. Preguntem a la bibliotecària. Perdoni, han notat res d'estrany en aquest senyor que se n'acaba d'anar? No, m'han demanat molts llibres, però me'ls han tornat tots. Menys el que ja duien. Senyoreta! Com és que no hi ha cap lletra K en aquest llibre? Això dic jo, on són les lletres K d'aquest llibre? L'esborrador ha robat la lletra K! Correu, anem! No entenc res! Hem de salvar la lletra K! Les magilletres es pensaven que llegia. Ja la tenim! Aquest quedes lletra Q. Però si és la lletra K. Tu calla! Anem a celebrar-ho, que l'èxit em fa venir gana. Veieu? Han raptat la K. Anem a salvar-la. Ei, però no sabem la combinació. Hem d'avisar el superllapis. Sí! Superllapis! Què passa, canalla? Ens has d'obrir aquesta caixa forta. No us puc ajudar. No puc inventar-me la combinació. Ei, i ara què fem? No podem deixar el món sense la lletra K. Què passa? Per què esteu tan tristes? Qui parla? Som nosaltres, els números, els vostres amics. Podríeu obrir la caixa? És clar que sí. Ara ho veureu. M'encanten els números. Ja està. Moltes gràcies. Salvada! Visca la casa! Ben salvada! Ara us aneu d'anar abans que torni l'esborrador. Com que li agraden les lletres, li prepararé una sorpresa. Llestos! Anem a veure el presoner, Titus! La combinació secreta... Eh? Desgràcia, desgraciada! Treu-me aquests llibrots, Titus! A veure si aprèn alguna cosa amb tants llibres, no? Avui els números han ajudat les magilletres a salvar la lletra K. Hi ha moltes paraules que contenen la lletra K, com ara... Kiwi, Walkman, Karate... Si voleu jugar, intenteu trobar alguna paraula més amb la lletra K. Fins aviat, amics!